decidit complir la llei perquè sembla que havien considerat que no la complien. M'estic referint a una empresa que es diu Finques Amat. La llei d'igualtat aprovada l'any passat té per objectiu eliminar la discriminació de la dona i garantir l'igualtat d'oportunitats entre dones i homes en tots els àmbits de la vida, però sobretot en el de la política, l'econòmica i el laboral. Això ho diu explícitament el títol preliminar de la llei. Però els convidem avui a visitar una empresa que aplica aquesta llei, però no ben bé com tots i totes vostès es pensen. Gisela, com estàs? Bon dia. Molt bé. Perquè tu vas trobar-te que Finques Amat ha decidit passar a complir la llei perquè no la complia, perquè a Finques Amat només hi treballaven dones. Doncs sí, a Finques Amat només hi treballaven dones i d'alguna manera es trobaven que estaven fent una discriminació cap a l'home, o sigui... Però complien la llei, sí, eh? Sí. És malvat el que va dient el Josep, eh? Perdona, aquí no hi ha cap incompliment de cap llei. Exacte. Exacte, però també és cert que quan un li diu una empresa compleix amb la llei d'igualtat, encara tenim aquell xip que pensem això és que era una empresa tot d'homes i ara introdueixen dones. Doncs no, a Finques Amat passava més aviat al contrari i passava una mica com si féssim ara una fotografia d'aquí, d'aquest set on estem ara, que guanyem les dones i només tenim un home, doncs això és el que passa a Finques Amat, senyores i senyors, hi treballa un home. Sí, des d'ara. Perquè abans només hi treballaven dones. Però l'home que tenim aquí... Com les germanes Amat van voler que fos així. No? Ben bé nosaltres no. I hauria de ser la seva àvia. No, la seva mare. La mare. No, la història ve... Què li havien fet els homes a la seva mare? No, res. Absolutament res. No, la mare es va quedar viuda dels 25 anys i amb un negoci que feia 2 anys que el pare havia començat. Esclar, si ens situem a l'any 52, una dona en el món immobiliari a l'any 52 era única. S'han de fer càrrec que li deien la viuda i sense posar ni cognom sabien qui era en el món immobiliari de Barcelona. O sigui, es queden 25 anys una empresa immobiliària i 2 fills, entenc? Sí, sí. 2 filles. 2 filles, en aquest cas, a l'any 50. Jo encara no havia nascut, per tant, més difícil. Embarassada, per tant, entenc? Sí, vaig néixer l'endemà de morir el pare. O sigui, realment heroïna, perquè a l'any 50, embarassada de vostè, amb una filla, 25 anys, vídua i una empresa immobiliària. Exacte. I va sobreviure. I va sobreviure, amb molts problemes, molts esforços. De veritat, li va costar moltíssim, moltíssim. Sobretot en un entorn que era eminentment masculí. Això potser ens va fer a nosaltres, que des de molt jovenetes ens vam incorporar a l'empresa, viure aquesta situació i decidir que volíem demostrar que podíem triomfar en el món immobiliari sense cap home. I crec que ho hem fet. I ara s'ho han replantejat i han deixat entrar a un home, Gisela. Nosaltres el que vam fer va ser acompanyar aquest home en aquest primer dia de treball. amb una feina on hi havia una 50ena de dones. Pobret! Que tot i que es van mostrar molt correctes... Mira com riuen. Que bé que s'ho han passat elles amb aquest pobre Lázaro que me l'ha... Perdeu, està encantat, eh? Sí, està encantat. Si sembla, veiem el reportatge del primer dia del Fran. Com estàs avui el primer dia? Bé, una miqueta nerviós. Per en Fran avui és un dia especial. En aquest bar de Sant Just d'Esvern ha passat els minuts abans d'iniciar un nou repte personal. Anem-hi. En Fran s'acaba de convertir en el primer home que entra en aquesta empresa per treballar-hi. És el meu primer dia, avui. Ets el Fran? Sí. Un segon moment, sisplau. Que avisa a Trini? Es tracta de Finques Amat, una immobiliària que des que es va fundar l'any 1949 sempre ha estat dirigida per dones i fins avui tothom que hi ha treballat també són dones. La directora de qualitat s'encarrega de presentar al Fran les 2 gerents, les germanes Amat i la resta de 40 treballadores. I desitjo, sobretot, que tingui molts èxits professionals. Va haver un moment que es va publicar la llei de la paritat. Allò ens va fer reflexionar força. Feia temps ja que anàvem parlant amb la meva germana que segurament tot el nostre combat amb el tema de la dona ja havíem anat demostrant el que volíem demostrar i havíem arribat on volíem arribar i allò va acabar de ser el detonador per canviar. Sí, em sento una miqueta... això, innovador, no? Tinc la sort, no? Suposo que és una sort també ser el primer home en aquesta empresa. Mira, presento. Al llarg de la seva història, Finques Amat ha demostrat que una empresa immobiliària podia funcionar només amb dones. Nosaltres ens havíem trobat en situacions, ara avui te les mires divertides, no?, de vindre algun client, sobretot estranger, i dir que només volia parlar amb el senyor Amat. I nosaltres allà insistim, escolta, que no existeix el senyor Amat. Pues yo quiero hablar con el señor Amat. Era xocant, no? Tothom molt contenta de tindre un senyor.
per canviar una mica, dir, bueno, tindrem una mica alguna diferent i tindrem més alegria a Amat, no? És el teu despatx. Endavant, sisplau. En Fran està casat. Els amics, des que saben que treballarà tot envoltat de dones, li fan algunes advertències. Que tingui compte, que ara hi ha en perill el meu matrimoni, cosetes d'aquestes que, bueno, quan es diuen entre amics i demás no tenen més importància que aquesta.